Reduir el deute públic, aquest va ser un dels objectius principals de la legislatura que es va marcar l'actual equip de govern de Castellfollit de la Roca quan va guanyar les eleccions el 2015. En el moment de canvi de colors polítics al capdavant del consistori castellfollitenc, el deute públic estava al voltant del 1.450.000 euros, o el que és el mateix, un 150% de deute pressupostari, una xifra que l'alcalde Miquel Reverter qualifica d'estratosfèrica i insuportable. Després de diversos plans de sanejament, plans d'ajuts econòmics i plans econòmics financers i de la reducció de despeses a l'Ajuntament i algunes preses de decisions que no sempre han agradat, aquesta és la situació actual de les comptes. Mitjans de, estem a mig de 2018, podem dir que ja estem per sota del 100% de deute. Aproximadament vàrem tancar el 17 al 99,9, per tant ja devem estar segurament a la ratlla del 95%. L'objectiu de cares al 2019 és que aquest deute ja pugui estar pràcticament al 75%, que seria el que la llei ens deixa com a molt endeutar els ajuntaments, eh? Durant aquests 3 anys de mandat, l'Ajuntament ha depès de les subvencions i ajudes de la Diputació, la Generalitat i el Parc Natural, quan s'ha hagut de fer alguna actuació, i s'espera que almenys en els pròxims 2 anys sigui també així. El que preveiem és que encara el 19 i el 20 arrosseguem aquesta rèmora una mica de que puguem, hàgim de dependre molt, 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 molt de les subvencions per poder actuar. Crec que a partir del 20, tot i que també haurem de dependre de subvencions, però sí que podrem destinar més recursos a endreçar racons i llocs del poble que realment ho necessiten. L'alcalde ha valorat positivament l'esforç econòmic que s'ha fet durant aquests anys de mandat en una problemàtica en la que es troben molts ajuntaments.